masclista contra les dones i tal, però és que la violència és violència de qualsevol forma i qualsevol gènere. La violència, desgraciadament, va en molts casos inherent amb el ser humà, desgraciadament. La violència és el despreci al contrari, despreci al més feble, el despreci a tothom que en sigui diferent o que no pensi com nosaltres. Això és violència. Violència ara la definim com una cosa masclista i tal i qual. La violència és general i és de gènere de tots els colors. El tema és que hem de ser humans, sense distinció de gèneres ni de res. No facis res que tu no t'agradi que et facin. És aquest el més mandament que hi ha de tots. Viu, deixa viure i ser feliç. No amarguis a ningú la vida. Això és l'important en aquesta vida. Jo he tingut la meva vida, tinc 70 anys, he viscut el meu, m'he separat, gràcies a Déu, tinc bona relació amb la meva ex, i mai se m'ha ocorrit parlar malament de la meva ex com mare dels meus fills i com dona que ha sigut, i bona mare. Mai se m'ocorreria. Per tant, hem de ser humans. Visca Catalunya!